Això de tornar a gravar és tremendo, eh? Hola, estimades, després de tant de temps, no sé si m'hi trobo tornant a estar gravant. Bueno, és igual. L'ocasió ho requereix, perquè és impossible que sigui l'única que ha sentit la energia d'entrada d'any 2026, de niu 2016, ja ho haureu sentit moltíssim, però jo la veritat és que fa mesos que dic que me sento com quan tenia 15-16 anys. I encara no havia sortit l'utòpic i jo ja me sentia així, com a de dir, torno a estar super xiqueta, tinc ganes de sentir-me com un llenç en blanc, de borrar tota aquella identitat que m'havia muntat damunt i començar de zero, tornar-me a descobrir, no sé. I ara resulta que és una energia que s'està palpant a nivell mundial perquè l'utòpic és viral. Així que sí, tornem a ser les ninyates que érem en 15-16 anys. Jo, perquè sóc del 2000. Claro, estic donant per fet que tothom se sent com quan tenia 15-16 anys, però tu potser el 2016 tenies 10, no sé, m'ho invento. La qüestió, què està passant? Quines són aquestes sensacions, aquests pensaments que ens estan abordant a l'entrar al 2026? A mi personalment m'ha tornat a atacar el ronronet este, l'ansietat esta que no saps bé d'on ve, perquè la vida està sent increïble, però tu ja estàs anticipant l'hòstia. En plan, no pot ser que la vida sigui tan amable. No pot ser que estigui evitant-me tan tranquil·la, m'estigui deixant fluint tant i estigui anant tot tan bé. La hòstia està per vindre. Ha d'haver alguna trampa? No pot ser. No pot ser que tot siga tan simple, tan senzill, que no m'hagi de complicar la vida ni hagi de suar la gota per sentir-me bé. No. Ha d'haver trampa. I com no la hi ha, me la invento. Estan havent tants de moviments, tantes situacions desconegudes que, més enllà de ser desagradables, estan sent tot el contrari, que estan sent superboniques, supersorprenents, i per això mateix el meu cap ha començat a desconfiar que flipes. Vull dir, porto uns dies que no me sento ben mi mateixa, que busco la cinquena pota al gat. He començat a explicar-me una altra vegada la història de que hauria d'estar fent més, hauria d'estar sent més, hauria de... hauria de... Però, gràcies a la vida, a la saviesa de la vida, he tingut el meu aha moment, que és, tia, és normal. És normal perquè estàs vivint coses que no havies viscut mai, damunt des d'una mirada i des d'una visió, una perspectiva que no havies tingut mai. Últimament estàs afrontant les coses d'una manera molt diferent i se't fa estrany no estar-ho gestionant de la manera tan controladora i tan encorsetada que tenia abans. I, clar, el meu cap el que coneix és estar gestionant les coses des de la preocupació, des de lo control, des de l'obsessió. I ara fa tant de temps que no gestiono la vida d'esta manera que se sent com a sospitós tot. Llavors me n'he adonat de lo poderosíssima que és la ment. Però més poderós és entendre-la i reprogramar-la de tal manera que pogués fer-la anar al teu favor, com hauria de ser obvi. Llavors m'he adentrat en el món de la imaginació. Com fem anar la imaginació com si fos una habilitat de segona, infantil, poc realista. La fem anar només per a somiar i no li donem cap mena d'importància, perquè total... Però, alhora, lo normalitzat que tenim, fer-la anar va crear-nos nostàlgia, per crear-nos escenaris fatalistes, per a castigar-nos i jutjar-nos per no estar fent les coses com imaginem que hauríem de ser. Pues jope, tia, fes-la anar per tot lo contrari. Fes-la anar per imaginar-te sent el que realment necessites ser per tu, o ja no necessites, sinó que sé qui te dona la gana ser. Vull dir, per experimentar-te en aquella versió. Per què no la utilitzes per a crear la teua realitat present? A més de sempre estar anant a moments i records passats i voler-los reconstruir per a dir-te que no ha sigut mai prou, de que ho haguessis pogut fer millor, etc, etc, etc. La imaginació és una aliada directa al teu present. Te permet crear i recrear-te a cada instant. Vull dir, imagina't ser mentre te permets experimentant-te ser allò. És a dir, imagina't que podries estar sentint-te tranquil·la, donant-te 10 minuts del teu temps fent el que t'agrada. Com te sentiries? Tia, per què ho posposes? Vull dir, fes-ho ara. 10 minuts de la teua vida los tens. 10 i tots els que vulguis i te permetigues viure. Però sigues durant estos 10 minuts al dia la versió
que t'agradaria ser tu mateixa, de la que estaries orgullosa, de la que t'agradaria habitar els teus dies. Admira't ara per estar-ho posant en pràctica. Admira't ara només pel fet d'estar contemplant la idea de que podries estar admirant-te. Ja t'estaràs admirant. Posa-ho en pràctica. Explora't ara. Pots, de veritat, pots. Prova-ho. Prova-ho. Me quedo aquí. Prova-ho. No deixes el poder-te sentir bé en mans d'un futur que mai no arriba. Vull dir, és que estàs ara, pim, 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 a cada instant. Fes-ho, tia, fes-ho, de veritat, ara mateix. Imagina't sentint-te esplèndida ara mateix. Imagina-t'ho. Ho estàs sentint perquè ho estàs creant la sensació, estàs creant el sentiment ara mateix. El teu pensament coexisteix en la teua realitat, perquè t'adapta al que creus i penses de tu mateixa. Pues baixa el pensament a terra i pren la següent decisió en base al que necessites de tu mateixa per estar millor, per estar més en pau, per a ser més coherent en tu mateixa i en lo que ja ets. Perquè per molt Mr. Wonderful que sone, lo que vols, pots. I ho he dit al minut 11 del vídeo. Sí, sóc that kind of freaky. Bueno, al que venia, xiques, la vida és molt més amable de lo que mos pensem. Res del que mos passa és per a castigar-nos, per a fer-nos patir. El sofriment forma part de la vida, lo sentirem, però ja no és el que mos passa, sinó el que fem en el que mos passa, i això sí que és 100% responsabilitat nostra. Sorry. De vegades el més difícil és fer-nos responsables del que realment mos passa, perquè la vida no t'està fent absolutament res. No t'està fent res, tu simplement has vingut aquí a viure-ho, a experimentar-ho, a encarnar totes les possibilitats que se despleguen davant teu. No hi ha res pel que teme, tot és una elecció. I per a ser feliç i viure en calma, ho has de triar. Has de triar-ho genuïnament. No dir-ho i autoenganyar-te i ja està, sinó no, ho trio i personifico esta elecció. Trio personificar la certesa de que faig el que faig, trio el que trio, és el que necessito estar vivint en este moment. Trio la tranquil·litat i trio la felicitat de qui sap que tot se desplega al seu davant de manera perfecta, que no podria estar sent d'una altra manera, que has vingut aquí a viure exactament allò i que tens la llibertat de triar com vols viure-ho. Tant de bo este vídeo te dona com un punx d'energia i de confiança en tu mateixa. Si t'agraden este tipus de tòpics, fes-m'ho saber perquè me flipa parlar-ne i si no en parlo és perquè me sento com a molt llerbàs, com si... Així que si a tu també, queda't per aquí perquè se vienen cositas, se vienen projectes, se vienen coses que sempre dic que venen i no acaben venint, però és qüestió d'elegir-les genuïnament i aquest any estic aquí per triar-me a mi, per dir sí a lo que fa molt de temps que me ressona, així que és moment, ties, és moment. Si tu tens algun ment que fa anys que arrastres, que no t'atrevixes, que te fa cosa per exposar-te o per compartir-ho o pel que puguen dir, este és l'any. Este és l'any, xiquites, no hi ha excusa, no hi ha excusa, tenim l'energia al nostre favor. Així que, bueno, te deixo aquí, en les teves vaines, reflexiona, fes el que hagues de fer i sobretot respira i confia en que tot és perfecte, perquè així és. Una abraçada super, super, super calenteta. Espero que el teu any hagi començat bé i que seguisca molt millor. Torna en este vídeo sempre que ho necessites i mos veiem per aquí ben pronte. Cuida't.